funcionen les vacunes? Què són les vacunes? Les vacunes són, segons l'Organització Mundial de la Salut, qualsevol preparació destinada a generar immunitat contra una malaltia, mitjançant l'estimulació de la producció d'anticossos. Protegeixen enfront d'una gran diversitat de patologies, algunes mortals. Cal tindre en compte que no tots els components de les vacunes posseixen la mateixa capacitat de produir una reacció. A més, les característiques individuals poden influir en la resposta. Origen. La història de les vacunes sorgeix a la Xina i l'Índia al segle XI aproximadament, on es practicava la inoculació de la pigota. Posteriorment, a finals del segle XVIII, l'investigador Edward Jenner va observar que les munyidores de vaques contagiades de la pigota bovina no s'infectaven de la pigota humana i va crear el mètode antivariòlic. Tipus. Existeixen diferents tipus de vacunes, en funció dels components que contenen. Els principals són vives atenuades. S'utilitza una forma afeblida o atenuada del microorganisme que causa una malaltia. Són tan similars a la infecció natural que són capaces de crear una resposta immunitària forta i de llarga duració. Inactivades. S'utilitza la versió morta del patogen. No solen proporcionar una immunitat tan forta com les anteriors. De subunitats. S'utilitzen parts específiques del patogen, com el seu material genètic, un polisacàrid o part de la seva càpsula, de manera que ofereixen una resposta immunitària molt forta dirigida a aquestes parts. Amb toxoides. S'utilitza la toxina fabricada a partir del patogen que causa la malaltia, de manera que es crea immunitat front a la toxina en lloc del propi microorganisme en si. Funcionament. Resposta primària. Quan s'administra la vacuna, es dona una primera exposició a l'antigen que conté. D'aquesta forma, els limfòcits T i B són estimulats, derivant en cèl·lules efectores. Les dels limfòcits T s'encarregaran principalment de modular la resposta dels limfòcits B i les dels limfòcits B de la secreció d'anticossos o immunoglobulines tipus M. Amb el temps, aquestes cèl·lules moren, quedant només les de memòria, que actuaran en cas que es doni altra exposició. El procés, relativament lent i feble, implica que el sistema immunitari ha de processar l'antigen i produir per primera vegada els anticossos necessaris per a combatre'ls. Resposta secundària. S'origina quan un patogen accedeix per segona vegada a l'organisme, independentment del temps que transcorrega entre la primera i la segona infecció. Aquesta reacció és molt més curta, intensa i duradera a llarg termini, ja que existeixen les cèl·lules de memòria residuals de la resposta anterior. La producció d'anticossos també és més ràpida, gràcies a que l'organisme reconeix l'agent patogen. A més, en aquesta resposta, les immunoglobulines seran de tipus IgG, més duraderes en el temps. És tan immediata i efectiva que, gràcies a la memòria immunològica, generalment l'antigen és eliminat sense causar símptomes. Efectes secundaris. En general, aquests són lleus, però desapareixen en pocs dies. No obstant això, també existeixen, en pocs casos, efectes secundaris induïts per l'organisme o per defectes en la qualitat de la vacuna o la contaminació d'un altre patogen. Importància i relació amb la societat. Malgrat les seues propietats, comentaris sobre els seus efectes secundaris han provocat que una part de la població es mostri poc inclinada a utilitzar-les, advocant per passar la malaltia de manera natural, sense cap mena de restricció. No obstant això, amb l'elevat risc que es posen nombroses investigacions, podem concloure que les vacunes són la millor opció per posar fi a aquesta situació. Situació actual. Finalment, sobre la situació de la Covid-19, la carrera entre laboratoris al voltant del món originada per la cerca d'una vacuna que puga posar fi a la situació epidemiològica actual ha donat origen a la creació de diferents prototips que avui dia estan començant a subministrar-se. A causa de la rapidesa en el seu descobriment i desenvolupament, molta gent dubta de la seva seguretat, però, després de conèixer la importància de les vacunes, encara es pot qüestionar la fiabilitat de les mateixes?